La dutxa que enganya la vista. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen, s'alcen i reguen. Les nenes maques al dematí s'alcen i reguen el seu jardí. Quin dia tan bonic. És una llàstima quedar-se dins amb aquest sol. Mira, són tots a fora jugant. El llançador llança la pilota i en Doraemon fan el bat. Ah, la toca fabulós! La pilota ha sortit amb molta força. Ara en Doraemon surt disparat darrere de la pilota. Quina parada tan sensacional! L'ha agafada! No vol sortir una estona? No em ve de gust. De debò que no vols sortir gens? No en tinc ganes, Doraemon. Però segur que apareix la mare dient que li faci un encàrrec o el pare per dir-me que si vull sortir amb ell per aprofitar el sol. Amb aquest dia que fa, hauries de sortir. Escolta, em podries fer un favor? Si M'hauries vols, d'anar a podem comprar un quilo sortir a de fer un patates, tomb un pel paquet parc. d'arròs i mitja dotzena d'ous. Au, vinga, Novita, no et facis pregar I tant. quan passis per davant de la pastisseria, encarrega un pastís per quan vingui la tieta. Novita. Novita? On vas, On Novita? vas, Novita? Torna. Ja està bé? Vine aquí. Oh, oh. T'han deixat per impossible. Per què no vols sortir, si es pot saber? No penso sortir encara que es cremi la casa i hi hagi un terratrèmol o s'inondi el barri. M'agradaria saber per què. Resulta que un amic nostre el va atropellar un cotxe i és a l'hospital. L'hem anat a veure i tornant, engegant ens ha dit: Escolteu tots, i sobretot tu, Novita. ja saps com li encanta fer la guitza. A qualsevol li pot passar que l'atropelli un cotxe. Jo crec que ens hauríem d'entrenar per si ens passa a nosaltres. Si se'ns acosta un cotxe i estem preparats, podem fer un salt i evitar que ens atropelli. I com dimonis vols que ens entrenem? Pagant-nos entre nosaltres per sorpresa i a qualsevol hora. El que no aconsegueixi esquivar el cop és cabadat. Per què no hi vas i ho aprofites per fumar-li una pinya? No diguis bestieses. No vull convertir-me en l'asa dels cops. Vaja, ja estàs escagarrinat, eh? Mira, la dutxa que enganya la vista. Desvia la llum. La llum? Sí, ja ho veuràs. Prova d'apagar-me, va. Ho dius de debò, d'acord. Què? En realitat no sóc aquí. Sóc una mica més a la dreta d'on piques. Però si veig la teva forma, el teu cos, Doraemon. Si et dutxes amb aquesta dutxa, la llum arribarà als ulls de l'altra persona desviada i li farà la impressió que ve del lloc on hi ha els punts. Amb una altra dutxa tornes a la normalitat. Així els podré esquivar quan intentin pagar-me. Té. Que bé! Ostres, aquest entrenament és molt dur. Ja ho pots ben dir, em fa mal tot. N'estic fart. Ara és avorrit, tots esteu alerta. I què me'n dius d'en Novita? Que covard! Mita! Sí, Mita'l, Mita'l! Va, pas de tortuga, com sempre. Ja l'entrenaré. Noia! Calleu tots, en Novita és per mi. Ara! Ja ho veuràs ara. Què és això? Has sigut tu! No, tu has
berenar d'aquesta manera tan original. La veritat és que el ganàpia d'en Gegant ha quedat ben servit. Tens raó. Oh! Rei, vine corrent, sisplau! Què passa? És tardíssim. Mira. Què hi deu fer en Novita aquí fora? A vegades es mou dormint. Però si en Novita és al seu llit. Ostres, no s'ha tornat a dutxar. Oh!